Tindré 50 anys, no vull ser com el pare, cansat i sense fe, renec o riallada, treballa embrutidor, futbol cada diumenge, el tut i el cul d'un bar, tabac de 8 pessetes. El van matar per 2 motius. El primer per voler un país lliure i el segon perquè aquest fos habitat per persones lliures. Per això estem aquí. Per això avui tornem, com cada any, a retre-li homenatge. La mare unes carràs, la plaça i la neteja. Per alliberar-nos cal que fem memòria, que no oblidem els qui van donar la vida per la lluita que nosaltres hem heretat. Cal que recordem perquè les seves morts no hagin estat en va. Quina buidor, potser només viuen de veres els qui moren matant al carrer o a la guerra. Apòstols i capdills, llanceu el crit de l'arma, savis tècnics obrers, forceu les vostres màquines, genís de tot. Perquè malgrat l'amnèsia que ens han imposat, en la nostra memòria hi caben pensaments i records per tots els qui se'ns han endut. Un record per tu, Gustau Muñoz, que va ser assassinat per la policia franquista avui fa 31 anys. Un record per vosaltres, Martí Marcó, Quim Sánchez, Jordi Martínez de Foix, Félix Goñi, Toni Villascusa, Joan Carles Monteagudo, que no vau dubtar en alçar les armes contra l'estat opressor. Homes, dones i infants, de tota llengua i raça, i els mísers i els vençuts. Ell ja ho tenia molt clar. Era un lluitador dels que no creien en l'anomenada transició democràtica. Ell ja militava a la Unió de Joventuts Marxistes-Leninistes i va ser el seu fundador, el Jordi Martínez de Foix, mort un mes després, el 14 d'octubre, qui el va tenir als braços i el va ajudar a la seva agonia. Encara hi som atents, encara destruirem un món estúpid i sense ànima. Són un exemple a seguir en la lluita per la independència i el socialisme de Catalunya. Tots aquells que varen tenir la sort de conèixer-los n'hem de donar sempre testimoni i retre'ls homenatge, passi el que passi. Acabem els fonaments d'una vida més alta, acabem els fonaments d'una vida més alta. Ra, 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 ra.